Jesús. Hola, bon dia, Clàudia. Ja estic sentint-les, em pense que s'han despertat de bon matí. Sí, ja les tinguem despertes i a punt per anar a munyir-les. Molt bé, és que avui volíem vindre precisament per això, així a Barxeta, a esta ramaderia, per saber tots els misteris que oculta esta llet que ens han dit que és d'una qualitat excel·lent. Perfecte, jo crec que ara anem a mostrar-ho. En París, amic, anem a veure si n'hi ha alguna que s'hagi adormit, la despertem i mos anem a munyir. Perfecte, anem a ficar-nos a la faena. Vinga. Jesús, ja les tens així totes preparades, pel que veig. Així les tinguem, munyint-se, i així estem extraient la llet en la que posteriorment elaborarem els nostres formatges. Quantes vegades al dia munyiu les ovelles? Nosaltres les munyim una volta al dia. Hi ha granges que ho fan 2 vegades al dia. Vosaltres ho feu una per algun motiu? Per organització del treball, bàsicament perquè nosaltres, a banda de ramaders, també siguem elaboradors de formatge, comercialitzem els nostres formatges en mercats municipals, amb la qual abarquem molt de treball. I per cert, ja veig ahir que tenen bona quantitat de llet, però quants litres poden eixir per cada ovella? Una ovella, en un període de lactació, ve a produir sobre 300 litres. Les nostres ovelles són de raça Lacon, és una raça originària del sud de França, que està molt ben adaptada al nostre territori, al clima, i són ovelles que tenen una aptitud lletera. I Jesús, el més important, s'han de fer anàlisis periòdics a esta llet per tindre cura de que estiga perfecta per al consum. Correcte, de manera periòdica se prenen mostres d'esta llet i s'envien a analitzar a la Universitat Politècnica de València, i allí és on se determina la qualitat de la llet que estem produint. Les vostres ovelles poden pasturar en plena muntanya. Les nostres ovelles pasturen tots els dies. Això fa que ens proporcionen una llet d'una altíssima qualitat. Sí. En el nostre cas, l'alimentació es fundamenta en el pastoreig. Jesús, moltes gràcies per haver-nos donat la benvinguda a ta casa i sobretot presentar-nos a les teues 300 ovelles. Gràcies a vosaltres per haver vingut i així te dono esta mostreta. Molt bé. Me l'emporta a València, que segur que està perfecta per a fer el formatge. Molt bé. Gràcies. Hola, Helena. Hola, Clàudia, bon dia. Bon dia. Hem vingut avui des de Barxeta amb una de les mostres de llet que ens ha donat Jesús per a que comprovem la qualitat. Molt bé, moltes gràcies. Has fet ben vindre així perquè este és el laboratori d'anàlisi de llet de la Universitat Politècnica i és on s'analitzen les mostres de llet crua que les formatgeries, les indústries làctees analitzen de cada ramader per veure si la llet és bona o no és bona. Helena, el primer de tot, analitzar les bactèries que pugui tindre la llet. Les mostres tenen un lleuger color blavet. Blau, sí. Sí, perquè tenen un conservant bacteriostàtic per a que les mateixes bactèries que n'hi ha en la llet del ramader siguen els que nosaltres anem a analitzar. Va agarrar una xicoteta alíquota de la llet i soles en uns 5 mil·lilitres farà l'anàlisi i comptarà les unitats formadores de colònies, que això ho convertirem en bacteriologia. Helena, i ara ja és el moment del veredicte final, per així dir-ho. Sí, una vegada sabent ja la bacteriologia de la llet, hem fet l'anàlisi d'antibiòtics i ja sí, determinem el greix, la proteïna i ja sabem també si és una llet que donarà un rendiment adequat o no. Faran bons formatges en Barxeta o no faran? Faran bons formatges, faran bons formatges. Perfecte, Helena, moltíssimes gràcies per haver-nos mostrat la importància de fer aquest seguiment i sobretot aquests anàlisis perquè siga una qualitat de 10, la llet. Molt bé, així agraïs vosaltres perquè mostreu la nostra activitat i així estem per analitzar la llet de ramaders.